Quatre grups de quatre persones no han sortit de l'escola Pia de Granollers en 48 hores. Han participat en una Game Jam, és a dir, una competició que consisteix en dissenyar videojocs. Els equips fins i tot han dormit i han menjat aquí. L'única condició que tenien els participants era que la temàtica havia de ser nit i dia fer un videojoc és una temàtica, bueno, una temàtica d'enginyeria molt complexa i realment potser dels programes informàtics que existeixen fer un videojoc és el més complicat de tots. Per tant, la gent que està fent aquí videojocs són d'un nivell intel·lectual força alt i que requereix un, una formació molt tècnica. I, bueno, jo crec que l'ús dels videojocs, no és, si està regulat, no és perjudicial en cap cas. La seva feina comença des del principi de tot, des de les il·lustracions fins a les normes i el funcionament del joc. La programació una tasca d'enginyeria molt complexa, també depèn d'ells. Bueno, un poco justo. Un poco justo. Estoy con un alumno de primero de de Granollers o un alumno de primero de Balmes, y haciendo lo que podemos. Personalmente és la primera vegada que participo en una game jam y la veritat és es que ha ha sigut divertit. Té la part d'orilla de que dorms molt poc i tal, però estàs amb els amics, gent que coneixes i fas el que t'agrada, no? que és fer jocs. I realment molt content, molt satisfet de la primera... Sí, és una història conversacional on el jugador segueix una història lineal que li ha passat. És a la presó i tens que escapar d'ella perquè t'han robat el cotxe. Molt bé, jo he sigut el líder i he estat encomanant i verificant tot el que han fet els meus companys i molt bé, ja tinc experiència d'haver-ho fet abans i m'agrada. La participació és oberta a tothom, però aquest any només hi han participat alumnes de l'Escola Pia de Granollers i de l'Escola Pia Balmes de Barcelona, que és on es fa el cicle de desenvolupament d'aplicacions multiplataforma i videojocs.